Bé, doncs, hola, bona tarda a tothom. I avui doncs, tenim aquest ple ordinari de l'Ajuntament de Porqueres, sent doncs, 29 de juliol a les 8. I doncs, bé, començaríem doncs, altre cop amb aquesta sessió telemàtica, també arrel doncs, de tota la situació que estem visquent de Covid-19. I, per tant, doncs, ara procedirem a començar aquest ple. Recordeu, com sempre, doncs, quan no interveniu, doncs, si podeu tenir els micros tancats. I llavors doncs, que farem doncs, la lectura de les propostes per part dels diferents regidors i llavors doncs, els portaveus doncs, procedireu a fer les determinacions que s'hagin de fer i també, doncs, a més, el sentit del vot. Bé, doncs començaríem amb el primer punt, que seria aprovació de les actes de les sessions anteriors, que és la sessió ordinària en data 3 de juny de 2020 i la sessió extraordinària de data 9 de juliol de 2020. Per part dels grups, doncs, si us sembla que ja hem llegit les actes. Per part de Junts per Catalunya. A favor. I per part d'Independents de Porqueres. A favor. Molt bé, doncs quedarien aprovades per unanimitat. I passaríem, doncs, al punt número 2, que seria donar compte dels decrets d'alcaldia, del decret 348, el 472. No sé si per part dels grups doncs, hi hauria algun decret a comentar. Per part de Junts per Catalunya? Bueno, ja t'ho hem comentat, bueno, que hem vist molts decrets utilitzant accessos a l'oficina amb data posterior a l'entrada, per dir alguna cosa, en els que hi havia els condicionants del decret a complir, que, bueno, que per exemple s'ha de fer una mica més de temps, però que bueno, ja ens has comentat que ha sigut per tot plegat per no saber per la gent que hi havia i tot això, no? Mm. I llavors també, potser la secretària ho sabrà, el decret 416 de 2 de juliol, en el que hi ha una sèrie de despeses, com hi ha un recàrrec, diguem, no? De 1.600 euros per presentar fora de plaça el model 111, que és el de IRPF de treballadors, entenc, del quart trimestre de 2019. Pensava que no fos pel Covid, però si no m'equivoco que es presenta abans del 20 de gener, bueno, el 20 de gener és de 2020, per tant, no s'ha passat la cosa. Llavors, no sé si és que realment és un error nostre o si hauria d'anar a càrrec de l'assessoria que gestiona. És que no? Carme, el micro. No ho gestiona l'assessoria, ho gestionem nosaltres. Directament? Ha estat nostre. Sí. Aquí, tal com us he comentat, Susana, mirarem exactament el que ha passat i us passarem informació de tot el procediment i quin és l'error que hi ha hagut. Però ja us dic, ara sé que hi va haver una història referent, doncs, a, no sé si hi havia hagut un requeriment o ara no sé dir exactament què és. Per tant, ho mirem detingudament i al pròxim ple doncs, us ho responem amb tota la informació. Molt bé. Doncs passaríem al punt número 3, que seria la proposta d'acord del nomenament de jutge de pau titular del jutjat de pau de Porqueres. Elisa, si us plau. De conformitat amb el que preveuen els articles 4, 5, 6 i 7 del reglament 3 de 1995 del 7 de juny, dels jutges de pau de l'article 303 de la Llei Orgànica del Poder Judicial, per tot això exposat, es proposa al ple d'adopció la següent acord. Primer, proposar al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya el nomenament del jutge de pau titular de Porqueres, el senyor Joaquim Pedro Ferrer Anglada, de professió agent comercial, malgrat que actualment no exerceix. I segon, transmetre un certificat d'aquest acord al Tribunal Superior de Justícia, juntament amb la documentació sol·licitada per al nomenament d'un nou jutge de pau titular. Tercer, notificar-ho a l'interessat als efectes oportuns. Molt bé. Aquí, doncs, és durant també l'estat de Covid es va acabar doncs, aquest últim mandat d'en Josep Campolier i sí que abans de procedir doncs, a la votació, penso que també doncs, des de Justícia doncs, reconèixer en aquest ple doncs, la tasca que ha fet en Josep Campolier doncs, tots aquests anys portant aquest càrrec de jutge de pau durant tants anys i fent-ho tan bé com ho ha fet i sobretot doncs, també amb aquesta voluntat de tirar endavant el municipi. I aquest agraïment doncs, també fer l'extensiu a aquest nou aspirant, que esperem doncs, també que tingui tants encerts com va tenir en Josep. Per part de Junts per Catalunya? A favor. A favor. A favor. Per part d'Independents de Porqueres? A favor.
Doncs bé, doncs quedaria aprovat per unanimitat i tal com dic, reitero en l'agraïment en el jutge de pau cessant i desitjar doncs, molts encerts i molta força al nou jutge de pau. Passaríem doncs, al següent punt, que seria el punt número 4, la proposta d'acord del quart expedient de modificació de pressupost per a l'any 2020. Per tot això exposat, es proposa al ple l'adopció del següent acord. Primer, aprovar inicialment el quart expedient de modificació de crèdit del vigent pressupost municipal en la seva modalitat de crèdit extraordinari, baixa de despeses, transferència entre aplicacions de despeses, segons el següent detall resumit a nivell de capítols, transferència entre partides, un augment en inversió de biblioteca de 500 i una disminució de 500 en la despesa de diverses festes majors. Crèdit extraordinari, un augment per l'arranjament del pàrquing Escola del Frigolet de 35.410 euros, un augment de 21.250 d'estabilització de l'ús del rec del Codines i unes baixes de despeses, inversió arranjament vies públiques de 17.850, mur escollera de Dosall, 17.560 i conservació i reparació de vies públiques i camins, 15.600. Segon, modificar el quadre d'inversió en el sentit d'incloure les actuacions següents, inversió biblioteca ampliació, arranjament pàrquing escola al Frigolet, estabilització de l'ús de Codines. Tercer, publicar el present acord al butlletí oficial de la província i al tauler de dictes de l'Ajuntament i a l'e-tauler, per tal que els interessats puguin examinar l'expedient i formular les reclamacions que estimin pertinents durant els 15 dies hàbils següents a la publicació. Quart, el present acord s'entendrà elevat automàticament a definitiu en el cas que no es presentin reclamacions durant el tràmit d'exposició al públic. Molt bé, doncs aquí, tal com hem comentat, és aquesta modificació de pressupost on es fa doncs, aquesta depuració de partides per tal, sobretot, de tirar endavant doncs, aquestes obres com són l'arranjament del pàrquing del Frigolet i l'estabilització del talús del rec Codines. I això no treu doncs, que, tornant de vacances al setembre, haguem de fer doncs, una nova modificació de pressupost ja amb tot el coneixement que tindrem de l'afectació d'aquest any anormal amb la possible davallada d'ingressos que tenim, doncs, sobretot pel que fa a la llar d'infants, ja que des del març al juny doncs, el no poder oferir el servei doncs, no s'han pagat les taxes. També doncs, veurem l'evolució de la piscina i també doncs, tindrem una previsió d'ICIO, plusvàlues i de més impostos. No? Per tant, aquesta modificació de pressupost no treu que sí que n'hi ha d'haver una altra més depurada que ja s'ha de fer doncs, cap a setembre o octubre per mirar de tancar l'any. D'acord? Creia oportú doncs, fer aquesta apreciació. Per part dels grups de Junts per Catalunya. És una modificació de crèdit entre partides, com bé ha explicat l'alcalde a les informatives, de partides que no es necessitarà la baixa de despeses i que es parla d'extraordinari aquests dos projectes que tenen important com a municipi. Estan molt bé a favor. Molt bé. I per part d'Independents de Porqueres? A favor, també. Molt bé, per tant, quedaria aprovat per unanimitat i passaríem a la proposta número 4, que seria... La proposta número 5, que seria donar compte del període mig de pagament del segon trimestre. D'acord amb els antecedents legals referits anteriorment i entenent el contingut de l'informe emès per la Secretaria Interventora, es proposa a l'Ajuntament en ple, primer, prendre coneixement de l'informe que s'acompanya més per la Secretaria Interventora sobre el compliment dels terminis previstos legalment per al pagament de les obligacions de l'Ajuntament de Porqueres durant el segon trimestre del 2020. Segon, ordenar que en el termini de 15 dies a comptar a partir de l'endemà de l'adopció del present acord es procedeixi a la publicació a la web municipal la informació agregada de les factures i altres documents justificatius de prestacions realitzades, agrupant-los segons el seu estat de tramitació amb el contingut següent. Període mig de pagament segon trimestre, 10,47 dies. Ràtio operacions pagades, 7,76 dies. Import pagaments realitzats, 247.497,96. Ràtio operacions pendents, 19,49 dies. Import pagaments pendents, 74.446,50. Tercer, que es faci trasllat dels presents acords i dels informes referits a l'acord primer als òrgans competents del Ministeri d'Hisenda i Administracions Públiques. Quart, facultar l'alcalde per tal que pugui signar qualsevol document necessari per al compliment i efectivitat dels anteriors acords.
Bé, doncs, aquest acord, com sempre, és per poder passar doncs, a la documentació en el Ministeri. Sí que és veritat que posa el fet de donar compte, però donat que es prenen uns acords per facultar a l'alcalde doncs, traspassar aquesta informació, doncs procediríem a la seva votació. Per part de Junts per Catalunya? Hem de votar? Donar compte, sí? Sí. Tot i que és donar compte, sí que és veritat que la proposta, i això també avui aquest matí ho parlàvem amb la secretària, i per tant aquestes propostes a partir d'ara mirarem de modificar-les, perquè tal com bé diu Susana, un donar compte en principi no s'hauria de votar. Però sí que és veritat que es faculta l'alcalde per tal de traspassar aquesta informació, i per tant és el ple faculta l'alcalde traslladar-ho. Per tant, per dir-ho d'una manera, és un peix que es mossega la cua, és a dir, els períodes de pagament són els que són, però passar la informació és el ple que faculta l'alcalde fer-ho i, per tant, hauríem de procedir doncs, a la seva votació. Facultem a l'alcalde a fer-ho, per favor. Molt bé. I per part d'Independents de Porqueres? A favor. Molt bé, doncs quedaria aprovat per unanimitat. I passaríem doncs, al punt número 6, que seria la proposta d'acord complementari retributiu AGP. Elisa, si us plau. Micro. Micro. Micro, Elisa. Perdoneu, és que havia clicat i no se m'havia posat. Primer, assignar amb efectes 1 de juliol del 2020 a AGP, funcionari de carrera, escala administració general, subescala administrativa, grup CEU, adscrita a l'àrea de secretaria, les funcions de comunicació i difusió de les activitats municipals i participació ciutadana detallades en la memòria dels regidors de comunicació i participació ciutadana d'ANA, data 22 de juliol del 2020. Segon, determinar que aquesta assignació les funcions comportarà el dret de percebre un complement retributiu no consolidable en la seva realització de 1.080, anuals 14 mensualitats. Tercer, notificar el present resolució a la persona interessada, així com l'assessoria laboral d'efectes oportuns. Quart, si es vol impugnar aquesta resolució i posar fi a la via administrativa, procedeix interposar recurs contenciós administratiu davant del jutjat de contenciós administratiu de Girona en el termini de 2 mesos a comptar des del dia següent de la seva notificació. Alternativament, i de forma potestativa, es pot interposar recurs de reposició durant el mateix òrgan que l'ha dictat en el termini d'un mes a comptar des del dia següent de la seva notificació. Bé, aquí doncs és un complement salarial, aclarir que aquests 1.080 euros doncs, són anuals, per tant no és que sigui cada mes, i és una feina que es va fent doncs, fora de la jornada habitual de treball. Fins ara es feia doncs, via gratificació i, per tant, no és la fórmula correcta per retribuir aquestes funcions de fora horari de laboral i, per tant, doncs, ho fem doncs, amb aquest complement retributiu no consolidable i, per tant, doncs, és aquesta depuració, per dir-ho d'una manera, o aquesta correcció en la forma de com es feia doncs, aquest complement. Per part dels grups, per part de Junts per Catalunya? A favor. I per part d'Independents de Porqueres? A favor. Molt bé. Doncs quedaria aprovat per unanimitat i passaríem doncs, al següent punt, que seria la proposta d'acord d'assignació de funcions al monitor de l'àrea d'esports de l'Ajuntament de Porqueres per l'organització i preparació d'activitats esportives i recreatives relacionades amb l'àrea fora de l'horari habitual. Es proposa al ple l'adopció del següent acord. Primer, assignar amb efectes 1 de juliol de 2020 a AMT, personal laboral d'aquest Ajuntament, amb la categoria de monitor d'esports, assimilat al grup APE i escrit a l'àrea d'esports, les funcions de preparació i organització de les activitats esportives i recreatives que tenen relació amb l'àrea d'esports i que es duen a terme els caps de setmana i, en general, fora de l'horari habitual de l'Ajuntament. Segon, determinar que aquesta assignació de funcions comportarà el dret a percebre un complement retributiu no consolidable per la seva realització de 1.800 euros anuals amb 14 mensualitats. Tercer, notificar la present resolució a la persona interessada, així com a l'assessoria laboral als efectes oportuns. I quart, si es vol impugnar aquesta resolució, que posa fi a la via administrativa, procedeix a interposar recurs contenciós administratiu davant el jutge contenciós administratiu de Girona en el termini de 2 mesos a comptar des del dia següent de la seva
notificació. Alternativament i de forma potestativa, es pot interposar recurs de reposició davant el mateix òrgan que l'ha dictat, en el termini d'un mes a comptar des del dia següent de la seva notificació. Molt bé. Doncs aquí ens trobaríem un cas similar a l'anterior, vinculat a una altra àrea de l'Ajuntament. Per part de Junts per Catalunya? Molt bé. Va, entenc que ha sigut favorable, eh? El vot, Susana, és que tenies el micro obert. A favor, a favor. Bueno, és més, penso que l'Àngel, més que monitor, és un tècnic i molt bon tècnic, per tant, també s'hauria de arreglar. Sí, aquí també és un tema d'estudis i de més, i és un tema que la categoria és difícil de tocar-la quan no es té aquesta capacitat. Però estem d'acord que realment les funcions que fa, doncs, són tranquil·lament. Tenim, penso, un molt bon tècnic en aquest ambient. Per part d'Independents de Porqueres? A favor. Molt bé. Doncs quedaria aprovat per unanimitat. I passaríem, doncs, al punt número 8, que seria la proposta d'acord del ple, bonificació ICI o ampliació abocador. Primer, declarar d'especial interès i utilitat municipal les obres d'ampliació a les plataformes de disposició de residus de dipòsit controlat de classe 2 de Puigpelter, tercera fase, que van ser objecte de llicència urbanística atorgada en virtut del decret d'alcaldia número 2020, DECR 000208, en data 25 de març de 2020. Segon, perdoneu que se m'ha mogut. Segon, aplicar una bonificació del 95% sobre la quota resultant de l'impost sobre construccions, instal·lacions i obres meritat amb motiu de l'execució de les obres indicades a l'apartat anterior. I, en conseqüència, aprovar la següent liquidació provisional que substitueixi i deixi sense efecte l'aprovada en virtut de la resolució esmentada. La base imposable són d'1.396.312,28 euros, tipus impositiu del 2,5%, la quota íntegra seria de 34.907,81 euros, aplicant la bonificació del 95%, la quota líquida són 1.745,39. Tercer, que per part de la Tresoreria i Intervenció Municipal s'emeti el corresponent document de liquidació tributària als efectes de la seva posada al cobrament. Quart, notificar aquest acord al Consell Comarcal del Pla de l'Estany, juntament amb el document de liquidació tributària indicat a l'apartat anterior. Bé, aquí doncs seria aquesta bonificació de l'ICIO de les obres de l'abocador. També comentar doncs, que aquí, doncs, com veieu, la llicència d'obres és del 25 de març. També s'ha retrasat arrel del Covid. Doncs, aquí també s'havia de parlar en el Consell d'Alcaldes i en aquest cas, doncs, donat també la meva posició com a president del Consell Comarcal i com a alcalde de l'Ajuntament de Porqueres, doncs em vaig creure oportú també doncs, exposar-ho en el Consell d'Alcaldes que es fes aquesta petició una mica que tots els alcaldes en fossin coneixedors. No? I per tant doncs, es va fer així i també, doncs, també en aquest Consell d'Alcaldes un dels acords que es va prendre doncs, també era de dir bueno, Porqueres doncs, feia aquest esforç i que hi havia doncs, també la relació de costos que es fa ara de l'abocador, doncs, que també revisés i de més. Però bé, en qualsevol cas, doncs, també ha tardat perquè es va fer d'aquesta manera, també, doncs, per posar un coneixement de tots els alcaldes de la comarca, ja que és un abocador que és de tota la comarca i també de Porqueres. Per part dels grups, per part de Junts per Catalunya? A favor. Per part d'Independents de Porqueres? A favor. Molt bé. Doncs quedaria aprovat per unanimitat. I passaríem a la proposta número 9, proposta d'acord d'adhesió al pacte de socis de Saiar, centre serveis. Es proposa al ple l'adopció del següent acord. Primer, aprovar l'adhesió de l'Ajuntament de Porqueres al pacte de socis subscrits entre l'entitat mercantil Sumar, Serveis Públics d'Acció Social de Catalunya, Societat Limitada, Consell Comarcal de l'Alt Empordà, Consell Comarcal de les Garrigues, Ajuntament de Sant Vicenç de Torelló, Ajuntament de Santa Maria d'Oló, Ajuntament d'Hostalets de Pierola, Ajuntament de Maials, en data 7 de maig de 2018 i elevat al públic mitjançant l'escriptura pública atorgada en la mateixa data davant el notari de Salt Vicente Casellas Huertas amb el número de protocol 1530, els efectes descrits a la part dispositiva d'aquest acord. Segon, designar com a representant al Consell d'Administració de la societat el senyor
alcalde de Porqueres, Francesc Castanyer i Campolier. Tercer, facultar al senyor alcalde per signar tota aquella documentació que sigui necessària per executar l'anterior acord i, en particular, per subscriure la corresponent escriptura pública. Quart, donar trasllat de la present resolució a l'empresa pública Súmer, als Serveis Públics d'Acció Social de Catalunya Societat Limitada, a Porqueres, a data de la signatura electrònica. Bé, aquest acord doncs, és també la materialització, donat que vam comprar doncs, aquesta acció de l'empresa Súmer i, per tant, doncs, també com a membres de ple dret que som, doncs, també aprovar doncs, l'adhesió de l'Ajuntament de Porqueres doncs, en aquest pacte de socis, que vindria a ser doncs, com aquesta junta directiva, per dir-ho d'una manera, que seria el símil doncs, amb aquesta empresa pública. Bàsicament és això. Per part dels grups de Junts per Catalunya, a favor. I per part d'Independents de Porqueres? A favor. Doncs quedaria aprovat per unanimitat i ja passaríem al punt número 10, que seria la proposta d'acord d'aprovació inicial del projecte executiu d'obertura i manteniment de les franges perimetrals de prevenció de les parcel·les. Primer, aprovar inicialment el projecte executiu d'obertura i manteniment de les franges perimetrals de prevenció de les parcel·les interior i zones verdes de Porqueres, redactat pel tècnic Jordi Viguer-Roig el 2 de juny del 2020 i en conseqüència, aprovar inicialment la modificació del plànol de delimitació per a la prevenció dels incendis forestals del municipi de Porqueres, aprovat l'1 del 6 del 2016, en els termes que resulten d'aquell projecte. Segon, exposar-ho al públic durant un termini de 30 dies mitjançant anuncis a inserir en el botgi i en el tauler de dictes de la corporació, els efectes d'examen i o presentació d'al·legacions. Tercer, simultàniament al tràmit d'exposició pública, sol·licitar informe i autorització a l'Agència Catalana de l'Aigua per raons que el projecte conté actuacions que afecten el domini públic hidràulic i a les seves zones de servitud, de conformitat amb el que estableix l'article 7 i 9 del Real Decret 849/1986. De l'11 d'abril, pel qual s'aprova el reglament del domini públic hidràulic, que desenvolupa els títols preliminars 1, 4, 5, 6 i 7 de la llei 29 de 1985 del 2 d'agost d'Aigües, i sol·licitar l'informe de la Direcció General del Medi Natural de conformitat amb l'article 4.5c del decret 123/2005 del 14 de juny. De mesures de protecció d'incendis forestals en les urbanitzacions sense continuïtat immediata amb la trama urbana. D'acord. Doncs aquí bàsicament és aquest projecte, tot el tema de la necessitat de fer el manteniment i obertura de les franges de protecció antiincendis. També ho fem ara perquè, com veieu, doncs, la Diputació ens vam acollir doncs, de la subvenció per tal que ens el realitzés i, a més, ara necessitem els informes de l'ACA i de Medi Natural. Per tant, tot i que hi haurà l'exposició d'un mes, entenem que també doncs, aquestes administracions tardaran més a fer-ho. Per tant, també és important doncs, aprovar-ho perquè vagi caminant i vagi sorgint. Aquí el més important és, com bé sabeu, la llei obliga doncs, a l'Ajuntament que aquesta necessitat de que les franges estiguin fetes, doncs, si els propietaris no la fan, és l'Ajuntament qui té l'obligació d'efectuar-los, encara que sigui a càrrec dels propietaris, és a dir, d'aquelles persones que són afectades, però sí que en cas d'incendi i una franja de protecció no estigués feta, doncs recau la responsabilitat en l'Ajuntament. Per tant, és important que tot això ho anem fent i ho anem depurant i ho anem arreglant. Per part dels grups, per part de Junts per Catalunya, a favor. Molt bé. I per part d'Independents de Porqueres? A favor. Molt bé. Doncs quedaria aprovat per unanimitat. Passaríem al punt número 11, que seria fora de l'ordre del dia. Si no ho dic malament, no hi hauria cap punt per introduir. I passaríem doncs, al punt número 12, que seria precs i preguntes. Per part nostra, no. No. Perfecte. Doncs per part de Junts per Catalunya no hi hauria res. Entenc que per part d'Independents de Porqueres tampoc hi hauria res. Doncs sense més punts a tractar, doncs donaríem per acabat aquest ple ordinari del mes de juliol. I bé, desitjar-vos a tots doncs, un molt bon estiu,
dintre les possibilitats que puguem tenir, doncs una mica amb tota aquesta pandèmia de Covid i de més. I bé, només desitjar-vos un molt bon estiu i que estigueu molt bé de salut tots plegats. Que vagi molt bé. Adéu.